Cuidado amb el revell que té molts mallots. Hem de fer 1 quilòmetre caminant. Què ens aconsella el José Enrique? Mira, va bé, no? Ara perquè demà hem de sortir amb força, no? Vale, tu mira aquí. Espero que no n'hi hagi tanta sorra. Mira aquí. Espero que no n'hi hagi molta sorra, perquè si no estarem... Bueno, sorra aquí no. Bueno, quina bona pinta que té això, eh? Té Miguel, hòstia, sí, té una bona pinta. Aquí el revell, per això, mira. Bueno, tots s'han agafat, l'altre l'ha agafat, no sé què, unos panelles, no sé què. Com diria la meva dona... Estoy operativo. Hasta el miércoles no estaré operativo. Está bien, ha estado bien esto. Com diria la meva dona, som uns malalts de la feina. Sí, sí. Segons qui, eh? No, algun està jubilat. Sí, ja viu de la feina està més. De la feina més, Soc navegant solitari, soc mariner sense port, mai no he tingut calendari, el meu rellotge sóc jo, que no tinc segons i que allargo les hores. Vell timó que m'ajudes, la meva adreça sou tu i el vent. Treu-me d'aquesta tempesta, treu-me que ja no puc més, seguint una estrella, potser em vaig perdre el cel i vaig perdre el seny. Dóna'm força per cridar, que no soc d'aquí, que em poso allà, la meva terra és el mar. Dóna'm força per cridar, que jo soc de mi, no soc de ningú i sempre així serà. Vaig néixer sense fronteres, no crec en les possessions, doncs penso que hi ha massa coses que ens separen i tots som del mateix món. No crec en nacions, ni en obligacions, ni en obligacions. Dóna'm força per cridar, que no soc d'aquí, que poso d'allà, soc part de l'oceà. Dóna'm força per cridar, que jo soc de mi, no soc de ningú. La meva terra és el mar fet d'aigua i sal. Sota l'aigua no hi ha veles, ni banderes, ni nacions. El silenci que m'envolta és la solfa que em fa viure, viure i ser lliure. Soc navegant solitari, soc mariner sense port, mai no he tingut calendari, el meu rellotge sóc jo, que no tinc segons i que allargo les hores.
Holly came from Miami, FLA. Hitchhiked her way across the USA. Plucked her eyebrows on the way, shaved her legs, and then he was a she. She says, hey babe, take a walk on the wild side. Said, hey honey, take a walk on the wild side. Candy came from out on the island. In the back room she was everybody's darling. But she never lost her head. Even when she was giving head, she says, hey babe, take a walk on the wild side. Said, hey babe, take a walk on the wild side. And the colored girls go do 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 do. Little Joe never once gave it away. Everybody had to pay and pay. A hustle here and a hustle there. New York City is the place where they said, hey babe, take a walk on the wild side. I said, hey Joe, take a walk on the wild side. Sugar Plum Fairy came and hit the streets, looking for soul food and a place to eat. Went to the Apollo, you should have seen him go, go, go. They said, hey sugar, take a walk on the wild side. I said, hey babe, take a walk on the wild side. Alright. Huh. Jackie is just speeding away. Thought she was James Dean for a day. Then I guess she had to crash. Valium would have helped that fast. She said, hey babe, take a walk on the wild side. I said, hey honey, take a walk on the wild side. And the colored girls say, do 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 do. Jo vull una altra com aquesta. Vamos, hòstia, que bona, que bona. Sí, parla. La bateria està baixa. Espera, que parli el José Enrique. Comentarios, tu què? Espera, que parli el José Enrique. Ah, no, que encara no ha arribat. Desitjo ardentment que el reste de Palapaus de Foc no sigui com aquest matí. Sí, arriben a ser 6. Com veia el que va dir la noia de... Per què no el poseu a baix, al poble? Perquè llavors no me'n recordaríeu. Ah! Senyor, almenys sol. Sí. Oh. Bueno, hòstia, molt bé, eh? La roda m'ha aguantat, eh? Hem arribat. Malgrat les incidències que hem tingut,
Jo he disfrutat i he gaudit molt, sobretot de la companyia, d'uns més que d'altres, perquè hi ha el dia les una mica rondinetes, però a part d'això, tot ha anat genial. Bueno, Lluís, mentre tu estaves inflant la avui ha sigut una gran etapa. Jo he disfrutat molt. Jo he disfrutat molt. A part del Sender de la Mort, Sí, no, jo crec que no estan ens ha agradat. Jo hi ha curses que he disfrutat molt en el Sender, però bueno, l'etapa ha sigut un etapón. Quan arriba a Mosa, fins a Espull? Res comparable amb la Tita. Hosti, 98. Vale.